Bon dia. Des de l'Escola l'Estonac us volem informar d'alguns aspectes importants del grup. Aquest any tenim un lema: treballar amb el cor. Ens interessa que els nois i noies aprenguin moltes coses, però també que creixin com a persones. Valorem el respecte, la convivència i la pau. Aquest és un curs important perquè és quart d'ESO i és l'últim any al col·legi. Si s'aprova, s'aconsegueix el títol de graduat escolar. Si no s'aprova, s'obté el certificat d'escolaritat. Més endavant ja farem una reunió per parlar de què faran els seus fills i filles el curs vinent. És molt important el treball i l'esforç. Venir cada dia a classe, portar-se bé i fer la feina. Al final de cada trimestre donem un butlletí de notes per a les famílies i així podran saber com van avançant els seus fills i filles. A part de les classes, també es treballa en grups petits, com per exemple els que aprenen la llengua catalana a l'aula d'acollida, perquè han arribat fa poc del seu país. També hi ha reforç de castellà i matemàtiques. Passem llista cada dia, matí i tarda. Cal justificar les faltes d'assistència. Si un alumne marxa al seu país, és important avisar l'escola, perquè són molts dies de faltar a classe. Aquest curs, com hi ha la pandèmia, és obligatori portar mascareta. A l'escola complim amb totes les normes de seguretat: distància, higiene de mans i ventilació de les aules. També us volem dir que si un alumne ha d'anar al metge, ha de venir el pare, la mare o un familiar adult a buscar-lo. La higiene personal sempre és important i aquest curs més. Quan hi ha educació física, els alumnes han de portar roba per canviar-se. A l'escola volem una bona convivència, tant entre els companys i companyes de classe com amb el professorat. Volem que sempre hi hagi molt respecte i educació. El comportament sempre ha de ser bo. Si hi ha cap problema, truquem a les famílies. Us recordem que és important també fer un bon ús del mòbil. A classe es pot utilitzar en supervisió del professor o professora. Volem estar en contacte amb les famílies, però aquest curs no és possible reunir-nos de moment. Per això podem comunicar-nos amb l'agenda, el Gmail o el telèfon. I fins aquí la informació que us volíem transmetre. Gràcies per la vostra atenció i seguim treballant junts. Fins aviat!